Nosaltres distingim entre dos classes d'infraestructures. Les grans infraestructures, crec que ja hem parlat prou, és el corredor mediterrani, ho tenim claríssim, un corredor que siga eficaç per a exportar els nostres productes i per a comunicar. No? I després unes estructures de proximitat, que per una banda dividien les estructures de comunicació, és a dir, sobretot les estructures de comunicació fèrria, les rodalies, totes aquestes línies que tenim absolutament catastròfiques, per exemple, entre Gandia i Alcoi, Gandia Oliva, cap al sud, cap a l'interior del nostre país, que està en aquests moments fatal, la comunicació és encara la de fa més de 50 anys amb trens absolutament antics, incòmodes i lents, no? És una vergonya que siga més fàcil arribar de València a Madrid que de València al Coll, per exemple. I després parlem també d'una sèrie d'infraestructures que són infraestructures a una escala molt reduïda, no? A una xicoteta escala, però que poden ser molt importants, sobretot per a crear llocs de treball. Estem parlant d'un pla estratègic que aposte per la rehabilitació d'estructures, no? És a dir, això donaria, és una part del que nosaltres anomenem economia verda, això donaria molts llocs de treball, i estem parlant de rehabilitar cases, de millorar l'aïllament d'estructures, l'eficiència energètica, d'apostar per energies alternatives. Se tracta d'estructures que sobretot creen llocs de treball i que a més estratègicament fan a Europa més sostenible i a la gent li donen una opció de futur.